Molt bona nit a tothom. Molt honorable senyor Artur Mas, president de la Generalitat de Catalunya i senyora. Abans de continuar, voldria agrair-los molt profundament amb el president i la seva esposa perquè amb una agenda supercarregada, molt plena i no saber-la per on agafar, aquesta era la pura realitat, han trobat un forat per poder venir aquí amb nosaltres. Poder celebrar la nit empresarial del Penedès, presidir-la i és de molt agrair, president i senyora, els agraeixo molt que hagin pogut venir. Alcalde de Pacs del Penedès, moltes gràcies per estar aquí. Diputats de Convergència i Unió, del Partit Popular, Partit dels Socialistes, moltes gràcies per venir. Alcaldes de Vilafranca, Olèrdola, Puigdàlber, Santa Oliva, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Presidents de Caixa Penedès, de Foment del Treball, de FEPIME, de Càmera de Comerç de Barcelona, de la Fira, de Port de Tarragona i de Beton. Moltes gràcies a tots vostès per estar aquí. Presidents d'organitzacions empresarials, de CEP de Tarragona, CECOT de Terrassa, Associació Empresarial de la Noia, Federació d'Empresaris de Badalona, ACEBRA de Terres de l'Ebre i ACEP del Berguedà. Gràcies a tots vostès. Consellers delegats i directors generals d'Unilan, de Beton, de Gramer, de Hèdia, Associació Vinícola Catalana, d'Endesa, de DP World. Gràcies per estar aquí. També voldria parlar del recinte internacional històric de Sant Pau, amb la senyora Gemma Cendra. És un projecte importantíssim internacional fet des de Catalunya. És un hub, un clúster del coneixement i un laboratori d'idees per reptes socials i globals. Més d'una plataforma d'acció per la Mediterrània, on totes les empreses catalanes se sentiran incloses. Els hi faig saber que jo, per separat i conjuntament amb la web, formem part d'aquest important projecte on el Penedès tindrà més ocasió de poder-se expandir. Moltes gràcies, senyores i senyors, moltes gràcies per estar aquí. Benvinguts tots a la nit empresarial del Penedès. La Unió Empresarial del Penedès organitza cada 2 anys una trobada per lliurar els premis web a les iniciatives empresarials més destacables segons el nostre criteri a les comarques de l'Alt i el Baix Penedès. Volem premiar la feina ben feta de les empreses, empresaris, directius i treballadors que generin riquesa al nostre país. També volem que la trobada sigui un moment de reflexió i representi una empenta emocional per tots els assistents, una crida a l'ànim i a la superació. Tots coneixem els motius que ens han portat a la present crisi, però voldria afegir alguns elements més. La pèrdua de valors i el treball a l'esforç. La conclusió és que ningú ens traurà de la situació actual. Els empresaris i directius hem d'actuar amb decisió, contundència i sense lamentacions. La situació és la que és i hem de fer-ne tot el possible per sortir-ne. Crec que som plenament capaços, només falta confiança, treball i audàcia. Confiança amb l'empenta empresarial de Catalunya, amb la força del teixit empresarial, treball per assolir l'excel·lència i la feina ben feta, audàcia per prendre decisions arriscades en temps difícils i donant més pas a la joventut. La web treballa per les empreses del Penedès amb la voluntat d'un interlocutor del sector empresarial, amb les institucions, amb l'administració i amb la societat civil. La web ofereix serveis, assessorament tècnics als socis. És una plataforma de relació entre empresaris, directius, organitzant actes com el d'avui, conferències, seminaris i trobades tècniques. Hem sigut intermediaris amb l'administració quan les empreses han tingut greus problemes administratius. Per ampliacions, permisos d'activitat o mediambientals, taxes
a la situació dels polígons industrials, entre altres. També ha ajudat amb la consecució d'infraestructures necessàries com subestacions elèctriques, rotondes a polígons industrials, etc. Està col·laborant per fer del Penedès un territori on convisquin diferents sectors econòmics, amb l'objectiu de generar ocupació, riquesa i per trencar i suavitzar tabús que dificulten l'activitat econòmica. Han perseguit la col·laboració per evitar la confrontació. Gestiona formació dels directius i treballadors. Ara ens imposem ser una part del motor que impulsi projectes dinamitzadors de l'economia comarcal oberts a tota la iniciativa a que afavoreixi el territori. En definitiva, hem treballat fort i volem seguir-ho fent. Directe als empresaris. Molts dels nostres productes són competitius mundialment. Les empreses hem de tenir un pla d'internacionalització de tots els nostres productes. Moltes empreses han tancat, moltes estan patint i molts autònoms s'han arruïnat. No és hora de lamentar-nos, és hora de treballar. El que sí fem és una petició al nostre company de viatge, que és l'administració. Volem que també s'aprimi, que sigui més eficient i activa, que es reinventi per ser l'altre motor necessari pel nostre país. Ho necessitem fer. Volem que l'administració no sigui un competidor empresarial amb diners públics i que no ens vegi com un enemic ni com un pagador d'impostos únicament. Les empreses no volem subvencions, no volem que ningú ens faci la nostra feina. Volem un company de viatge fidel i eficient i que ens consideri necessaris. Als polítics els demanem que compleixin la seva feina legislativa de generar les lleis necessàries, només les necessàries, que siguin justes i que en garanteixi el seu compliment, sense reglamentacions exagerades o impossibles de complir, i que gestioni de manera eficient els recursos, res més que els recursos. En aquest cas, confiem molt en la nova llei Òmnibus. Com a president de la UEB, segueixo pensant que l'empresa és l'única que genera riquesa i ocupació i que en el passat, en el present i en el futur del nostre país. President, com ja sap, soc vicepresident de FEPIME i tenim un important problema per resoldre entre organitzacions empresarials de la petita i mitjana empresa i seria bo poder trobar una solució definitiva per les parts. Ara, a la nit empresarial de fa 4 anys, vaig afirmar que era empresari i n'estava orgullós. Ara soc 4 anys més gran, torno a dir, soc empresari i n'estic orgullós. Per acabar, dir que les empreses necessitem 4 coses. Confiança en el futur i en el present. Esforç i treball. Uns polítics capaços i preparats amb visió i decisió. Una administració que col·labori amb l'empresa, principalment amb les més properes. Sense això, les empreses i el país estem perduts. De vegades, els somnis fan un portal cap al futur. Gràcies i que gaudeixin tots vostès de la nit empresarial del Penedès 2011.